Pam! Foldy Show. Die now. Die now. Hellsing. El conegudíssim anime, estimat per tots, d'un vampir. Veureu, aquesta ressenya és una ressenya com qualsevol altra d'aquest canal, però trobava acotació com a lore master d'aquest canal en Chandalf. Crec que havia de fer l'aparició. Ja vaig aparèixer en el passat en un vídeo anomenat El mag que vull ser, però aquesta seria la reintroducció oficial. En fi, cada vegada que hi hagi alguna cosa mística o amb cert renom, jo crec que sóc l'ideal per fer de mestre de cerimònies. Bé, un cop aclarit això, Hellsing són 8 episodis, però si no te'ls veus seguits, la pots deixar penjada i s'ha d'anar en compte amb això, Però recomanadíssima, Vull dir, ara serà recomanada per enèsima vegada, però trobava que s'havia de fer aquesta aclaració al lore. Jo apareixeré quan s'hagi d'explicar alguna cosa, quan s'hagi de fer alguna cosa mística i qualsevol cosa relacionada amb la màgia. Saps? Com això. Bé, us queixareu d'algú. Efectes especials i tots. Bé. Us deixo amb algun. El nostre segon al màndol. Jo sóc com recursos humans d'aquest canal. I si s'ha de retirar algun personatge, es retira, A mi no se'm cauen els anells, perquè no em porto. Bé, ara sí, de debò, us deixo amb la ressenya. Anem a parlar de Hellsing. M'he vist aquest anime, Hellsing. És el primer anime que m'he acabat aquest any. Estigueu orgullosos, fans de Hellsing. M'ha encantat, perquè és super gore i hi ha molta acció, però no recrea tampoc tant. No obstant, té la seva coseta. I, sincerament, m'ha agradat molt perquè utilitza més tot el lore que hi ha de vampirs, utilitza una porció bastant gran, com volguent dir, per això serveix tenir una cosa tan vasta, doncs utilitza molt al seu favor. Els personatges no són extremadament complicats, la història tampoc. És rebuscada més que complicada. Però li dona la història i els personatges li donen un punt exagerat de sèrie B. És molt campi aquesta sèrie, és molt exagerada. Per això està molt bé. Matant nazis, vull dir, què me voleu? Vampirs nazis, és que té un punt exagerat de sèrie B, jo ho dic. Però m'agrada justament per això. I a més són 10 episodis, 45 minuts cada un, però t'ho recomano que t'ho vegis si t'ho pots veure d'una tirada, mira-t'ho d'una tirada. És que és perfecte.